Encara no havia guanyat cap partit de Lliga aquesta temporada. De fet, el Ripoll era l'únic conjunt del grup 17 de tercera que no havia estrenat el caseller de triomfs enguany. Aquesta situació es va trencar el cap de setmana gràcies a la victòria dels ripollesos per la mínima contra el Sant Joanenc, per 1-0. Partit d'allò més animat des del punt de vista ofensiu. Jaume, a la porteria del Ripoll, i Daniel, a la del Sant Joanenc, van haver d'intervenir molt durant els 90 minuts. Rachid ho va provar sense sort des de la frontal. 1 contra 1 de Gerard, que va treure amb encert Jaume dins l'àrea. Llançament de falta d'Ivan Díaz a un cantó a la barrera i de Sissoko a l'altre, estavellant-se al travesser. Moles en va tenir una d'allò més clara per empènyer, que va enviar fora i el marcador encara s'hauria pogut moure abans del descans, però va mancar punteria. Nova oportunitat clara per al Sant Joanenc a l'inici de la segona part, refusada per Jaume. Els garrotxins haurien pogut marcar en un xut massa creuat. Però va ser Ivan Plaza qui va desanivellar el 0-0 de l'Electrònic al minut 62, anotant l'únic gol de l'enfrontament. Xut al pal del Sant Joanenc en una llarga acció que la defensa no va saber refusar. Ivan Díaz i Teo van gaudir de rematades que no van trobar al fons de la porteria. D'unes mans en un xut de falta, l'àrbitre va assenyalar penal. Tir des dels 11 metres de Rachid que Daniel va desviar. Rachid en va tenir un altre amb una rematada creuada que es va trobar amb el cos del porter. A l'altra àrea el Sant Joanenc en va tenir de tan clares com aquesta per empatar i treure un punt. Necesitábamos un partido así. L'equipo, desde que he cogido el equipo, necesitábamos... Nos costaba coger todo el concepto, pero poco a poco ya se veía que el equipo iba a más. Y hoy creo que ha sido la victoria que necesitamos para coger confianza y seguir con fuerza en la liga. El fútbol es un juego de errores donde tú cuando la haces, pues el rival si la concreta, pues mira, te puede meter gol o no, como nos pasó a nosotros en el partido anterior. Últimament ens costa molt definir davant, generem ocasions, vull dir, l'equip, actitud, ho està donant tot, no hi ha res a dir. I ens falta gol a davant, vull dir, és el que ens està acabant de donar, de cantar els partits a favor de l'equip contrari, vull dir, perquè ocasions n'hem tingut moltes, jo crec que hem set superiors al Ripoll en quant a joc i ocasions, però tenim aquell punt de mala sort que suposo que, vull dir, cada jornada esperem que giri, perquè plantilla hi ha i l'actitud de tots els jugadors jo estic molt, molt satisfet amb ells. El Ripoll s'enfrontarà al Sant Privat d'en Bas a fora. El Sant Joanenc té partit dissabte a casa contra el Besalú.